El modus operandi és sempre el mateix, una telefonada a l'atzar a un telèfon fix des d'un número ocult o amb prefix internacional. Digueu. Diuen a la víctima que tenen un familiar segrestat i intenten mantenir-lo ocupada i nerviosa perquè no contacti amb el suposat segrestat ni amb la policia. L'objectiu és aconseguir que pagui un rescat immediat a través d'una empresa d'enviament de dobles internacional. Des del passat mes de febrer s'han denunciat 700 casos d'aquest tipus a tot el país. Aquí a Palma la Policia Nacional ha rebut 9 denúncies. En la darrera setmana la majoria de ciutadans de la zona de la Vileta. La Policia Nacional ens diu que hem de fer. Són passos molt senzills que hem de fer mantenint la calma. Quan se recibe esta llamada, lo mejor es colgar. Colgar para darnos tiempo a pensar, que es lo que evitan ellos, que pensemos, ¿no? Con la angustia que pensemos. Entonces, colgar. No dar ningún dato personal y ponerse en contacto rápidamente, si se recibe esta llamada, con el familiar que se sospecha que podría estar secuestrado o con la policía. Arribat el cas que ens posin el telèfon el suposat segrestat demanant ajuda, el millor és donar dades falses per comprovar immediatament que no es tracta del nostre familiar. Dels nous casos que s'han denunciat a Palma, en un d'aquests la víctima va arribar a pagar 600 euros. En l'àmbit nacional, el total de víctimes han arribat a pagar un total de 20.000 euros. Per evitar caure en l'estafa, davant qualsevol telefonada sospitosa, el millor és avisar el 091.